Bona tarda, Jordi. Com estàs? Me gusta la fruta. Hòstia, a mi també, tio. M'encanta la fruita. Però tu ets de pera, de peras i manzanas? O de uvas i peres, no sé. No sé, és que estem aquí. Però me gusta, A mi m'agrada molt. A mí también me gusta... Però la d'aquí, a Madrid no m'agrada tant. Bueno, a Madrid. Pensa que Madrid... Me gusta la fruta hasta la presidenta. A la presidenta bueno, va al Congrés de Diputats i diu, me gusta la fruta. És que jo soc la patronal que surt que hi ha de producció i distribució de fruita a l'estat espanyol i amb això faig una campanya. Bueno, i que no li falti. I a la faig senyora. una campanya, és a dir, quin suport tan xulo, no? Anar al Congrés de Diputats, no? I amb aquesta frase ser la protagonista del dia. M'encanta. En fi, com dèiem l'altre dia, hablaremos del gobierno, però d'entrada... ¿Pero de qué gobierno? Bueno, ¿Del de ara, del que quería pero dijo que no? D'algun, si no riurem. Si no riurem. Vinga, va. Comencem. Tira. Over the rainbow, way up high. There's a land that I heard once in a lullaby. Què fem avui aquí? Bueno, doncs avui fem el segon podcast que vam començar, fa un mes justet, no? Ni un mes? Ni un 3 mes. setmanes? No, 3 si setmanes. tu i jo hem anat fatal de temps, Sí. Tipo metralleta. Bueno, i el Samsó perseguint-nos tot el dia al WhatsApp. No, lo del WhatsApp... És tremendo. Un dia ho ensenyarem aquí, ho ensenyarem perquè estàs a la feina, mira el WhatsApp, no hi ha res. 3 minuts després hi ha 41 missatges per llegir, tots del Jordi. Tots el Jordi. I diu, heu vist això? Dic, doncs no ho sé. Perquè, clar, se referencia amunt i avall, i de fet aquí també referenciem al passat. Per això fem aquest podcast de memòria LGTBI. Clar. Aquest podcast, que es diu Memòries LGTBI, el que vol és això, fer una ullada al passat, recuperar noms, fets, persones que ens poden aportar moltes coses, de cara també al present i al futur. Qui no sap del seu passat no pot encarar el futur, no? Això és una mica la nostra idea, no? M'ho fem bé, estem dient dites de vells, ho saps, això, no? Però és que tu i jo, ja ho vam dir l'altre dia, entre tu i jo ja sumem més de 100, Sí, però los vells... Avui he vist un reel, ho l'explico, no té res a veure amb això, però era un senyor gran, americà, que explicava, anava sobre el relat i l'storytelling, que això també el que estem fent aquí, en realitat estem fent un relat de la història de la lluita del nostre col·lectiu. I explicava un exemple molt xulo, que estava a la cua del McDonald's, perdó que dic una marca, quan vas amb el cotxe, no sé si diu l'auto McDonald's, no sé què. I com que tardava molt en demanar la comanda, una noia que havia darrere, bé, i llavors quan va allí a pagar, paga lo seu i la comanda de la noia darrere. I la noia, ai, moltes gràcies, no sé què, no sé quantos. Però llavors el senyor avança i va recollir la comanda. I s'endú la comanda d'ell i de l'altre. I diu, la noia va aprendre que la gent gran portem més anys en aquest planeta i la sabem més llarga. Diu, jo m'he anat amb la comanda dels dos i ella ha hagut de tornar a pegar la volta i tornar a començar el turno. Doncs amb aquests aprenentatges, no? D'una manera o l'altra volem començar. Aquesta experiència que ens aportarà molta gent. I què farem avui? Va, avui farem una entrevista. A veure si ens fiquen aquí una mica de... Amb aquest to funky anem a pel sumari. Va, el sumari, doncs avui farem en primer lloc una entrevista com vam fer l'altre dia, però avui ho farem a una dona que ens ha aportat molt, no només al moviment feminista, sinó al moviment LGTBI. I després tornem allò al Back to the Future, no? Tornem al passat. Sí, tornarem al passat, també. També parlem d'una dona i el que li va passar, no? Sí, uns fets també per ser lesbiana i el que va fer un jutge. Exacte. El que va fer un jutge, perquè això s'ha de recordar perquè últimament tenim uns jutges també... I ara? Lo que te digo. I ara? Princesa. La justícia. La justícia. La justícia és cega, diuen. I tan cega. I acabarem amb les coses del Trilla. Amb un sorteig, coses com del sempre. Trilla. Amb un sorteig. I tenim una bona notícia perquè farem una pròrroga del primer. Sí, perquè és que no ens ha donat temps.
És que m'has de dir, ho farem un mensual? No, ho fem cada 3 setmanes. És dir, crec que anem amb un calendari com la lluna, però no anem amb un calendari d'una altra manera, perquè me veig aquí la nit de Nadal, tu ho saps, no? La nit de Nadal aquí, estarem aquí tu i jo, el Jordi i els tècnics. No, home, no, que jo estic fora. No, com que estàs fora? Doncs ho farem amb streaming. Menja peres. Vinga, anem cap a l'entrevista. Doncs avui la nostra convidada, la persona que entrevistem, té una llarga trajectòria política i militant. És una dona que va viure la repressió dels darrers anys de la dictadura i es va vincular a la lluita antifranquista en partits d'esquerres i també en l'àmbit sindical. Va militar al Moviment Comunista de Catalunya, que més tard s'unificaria amb la Lliga Comunista Revolucionària i fundaria en Revolta. Va ser la primera secretària de la dona de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, és activista feminista des dels anys 70, ha format part de la Coordinadora Feminista, més tard de Cala Dona i la Xarxa Feminista. Actualment també forma part de Feministes per la Independència i és una de les fundadores del grup de lesbianes feministes l'any 1986. També va formar part de la coral Les Veus de Venus. Doncs res, avui ja la veieu, avui entrevistem la Núria Casals i Pérez. Bona tarda, Núria. Bona tarda, Núria. Ja ho has explicat tot. No, dona, ui, ara no faci. Si vols pleguem. No tornin a fer allò, que suem molt després. Bé, doncs tu, de fet, familiarment vens del món de l'excursionisme, no? I bueno, tu, de fet, tota la teva vida has estat dedicada a una militància molt social, no? Evidentment política, però social. Com prens aquesta consciència social? A veure, jo vinc del món de l'excursionisme perquè meus pares estaven al Club Excursionista de Gràcia i era va ser una miqueta el camí que van agafar després de la repressió i després de perdre la guerra. És a dir, jo vinc del món de l'excursionisme quan l'excursionisme va ser una miqueta una vàlvula d'escape per un sector de gent que tal com estaven les coses en els anys 40-50, doncs el camí que els hi quedava, si volien fer coses col·lectives i relació social, etc., doncs què millor que la natura i l'excursionisme, ja que no hi quedava res més, no? I defensar la llengua. I per mi això va ser determinant, vull dir, des de petita ja anàvem, fèiem el campament infantil, el campament femení, el campament de la Costa Brava, el campament de no sé què, i cap amb tren, fora, vull dir que va ser tota una experiència, els focs de camp, escoltar la gent, cadascú amb la seva història i amb la seva vida, amb les tendes de campanya, els caps de setmana, muntar-la, desmuntar-la. Va ser una experiència, jo crec que super interessant, molt col·lectivitzadora d'experiències diverses, de conèixer gent molt diferent i sobretot d'estimar també la natura. I això em va posar en contacte amb una colla de gent, segueixo? Sí. Amb una colla de gent... T'estem escoltant, dona. Vale, no. Amb una colla de gent, quan tenia 17 anys o així, els fills dels que anàvem d'excursió i que anaven de càmping i tal, vam començar a parlar del que estava passant en el món i al país. Llavors, clar, en 68, 69, el maig francès, a mi em venia de lluny, jo tenia pocs anys, tenia 16 anys, llavors què coi està passant a França, què tal? Però és la sensació de lluites de llibertat una miqueta que comentàvem. Llavors vam començar a muntar un grup per discutir de llibres i de diverses coses, el marxisme, el salari, precio, ganancia, el capital, no sé quantos, i junt amb tot això vam començar a discutir, i ja m'avanço amb una altra cosa, vam començar a discutir del segon sexe. Un dels que venia, que era l'Albert Recio, va dir, escolta'm, per què no parlem de la Simone de Beauvoir, que ha fet un llibre que és molt interessant. I jo crec que aquell llibre per mi va ser un element molt determinant, aquella discussió, perquè era d'unes sensacions, d'unes actituds que veies que tenies davant de la vida, diferents d'altres nenes, per dir d'alguna manera. Abans de que mos
contestis a la pregunta sense haver-te-la fet. I la segona pregunta era, Sí, quan et perquè reconeixes com a lesbiana? No, però ella agafa la carrerilla i has vist. No cal ni que li fem, Com que veig que anem cap allà, dic, anem a respectar el format qüestionari. Que te pregunto i tu no ens contestes. No, perquè, per tant, clar. com que veig que vas a contestar la pregunta, te la pregunto abans. Que és, quan et vas reconèixer com a dona lesbiana? Més tard, espera, és que passen anys. Vale. És que encara estava al segon sexe. Perdó per l'espoiler, Encara perdó, he hecho Els spoiler. processos de la gent ha sigut el meu procés ha sigut el meu procés. Jo fins als 28 o 29 anys no em vaig reconèixer com a lesbiana. O sigui que jo aquests anys... Però quants anys tenies, quan feies tot això? 15, has dit? Quan fèiem això, doncs 15, 16, 17, 18, i llavors va començar, 20 anys, vaig començar a treballar, treballava i estudiava a l'escola industrial i treballava, llavors, bueno, vaig conèixer un company allà al centre excursionista, ens vam casar de mala manera perquè no ens volíem casar però ens vam casar i tal, bueno, aquestes coses que... I llavors el tema era la lluita antifranquista i com derrocàvem el franquisme i com lluitàvem per un món millor. I aquí el meu paradigma, per dir d'alguna manera personal, va passar del món de l'excursionisme i del món familiar i tal i qual a la lluita antifranquista. I encara no arribo al lesbianisme perquè en aquells moments jo crec que ni sabia que existien lesbianes, o sigui, no tenia ni punyetera idea, si prou problemes teníem a saber que teníem sexualitat, per favor, o sigui, no? Sí? Vale. Pues prou problemes teníem, que si teníem sexualitat o no. Jo me'n recordo que jo em masturbava i tenia una sensació de que estava fent uns pecats que em moria, clar, perquè no he sigut mai creient, però no pecats, allò que devia fer alguna cosa antinatural, no s'ha de dir pecats, és antinatural, no? Llavors, jo crec que és que el món dels anys 70, almenys el meu món, era un món de gent treballadora, normal, de barri, això, i jo em sentia rara, perquè les altres no deien res de tot això, no? Llavors, jo crec que aquell món fosc, aquell món tan gris, aquelles pel·lícules que el que tenies que ser mare i esposa i cobrir bé i els anuncis, el soberano, el veterano, lo otro, Cuidado al soberano, pero el soberano había una campaña, o me lo acabo de inventar, ¿qué día? Seguramente. ¿Qué día? Bueno, hay que recordar. Que el soberano decía, es cosa de hombres, ¿no? Por eso. Y dices, como el soberano, ser maricón también es cosa de hombres. Ja, però les noies, és que jo crec que els maricones sabíem que existien, però és que les lesbianes, o sea, no sabíamos que existien. Bueno, jo no sabia que existien, o sea, jo no sabia, i del meu entorn jo crec que ningú, perquè no teníem ni idea de sexualitat, ni teníem ni idea, bueno, arréglate como puedas, no? Vull dir que va ser així. I ara per on vaig? A veure, per on tinc que anar? Ara farem una cosa, que és, oi que t'hem demanat que triïs 3 cançons? Has triat moltes més. Moltes més, perquè agafa la carrerilla parlant, però també les cançons. I llavors d'aquestes que ens has dit, hem triat 3. I ara posarem la primera, que és la Mercè de la Maria del Mar Bonet, que tu ens expliques per què l'has triat després. Perquè la cançó em sembla preciosa, la veu de la Maria del Mar, ja ni t'ho explico. I després perquè em recorda la primera nòvia que vaig tenir, que era la Mercè. Llavors, jo ja sabia que la Maria del Mar l'havia fet per la seva mare, aquesta cançó, però mi primera nòvia es deia Mercè, per tant, em vaig... No, és una cançó que sempre m'ha agradat moltíssim per això. Vull dir, inclús després d'haver tallat amb aquesta nòvia, també sempre m'ha seguit agradant. Què més dic? Fem la pregunta. Fem la pregunta. M'ha agafat allò sobrevinguda. Bé, tu havies estudiat... Espera, abans de quedar allò. Abans de canviar... Què més dic? No, però és que ara he pensat en una altra cosa, que abans de canviar hi ha confiança, no? Com per poder-ho fer. Sí, tant.
Abans de canviar d'allò, jo no crec que no s'entén com soc si no entenem els meus orígens dels meus avis i dels meus avis dels dos costats. És a dir, si no s'entén que la guerra del 36 al 39 va tindre un efecte bestial sobre la meva família i que una part de la meva família se'n van anar, la part de la meva mare que la meva àvia era anarquista i van marxar al 39 quan van entrar els nacionals i se'n van anar a França, i la meva àvia, que és la que després vaig viure amb ella i és un encant de persona que sempre estimen moltíssim, aquesta se'n van anar a França i van estar 3 anys i mig visquent als camps de concentració d'un lloc a un altre i tal i qual, i la meva mare tenia 12 anys o 13 anys, però per la meva àvia que en tenia 35 o 40 doncs vaja, anar-se'n amb els fills cap allà, després va tornar com va poder. És a dir, i el meu pare també va anar al front i també va estar després a França i tal. Què vull dir amb això? Que la sensació de formar part d'una família de perdedors, dels perdedors de la guerra, em va marcar moltíssim a mi. Vull dir, a casa meva no es parlava gaire de política per por, per no sé què, però sí que es recordava que aquest és dolent, que aquest és un feixista, que aquest és de llonces, que això no està bé. I llavors jo crec que la meva rebel·lia personal no s'entén si no ho vinculo als meus orígens, i és en aquest sentit que pensava que era important una miqueta aclarir. Sí. No? Fantàstic. Fantàstic. Bé, tu estudies, et poses a treballar, primer en un laboratori, després fas un canvi de vida, et proletaritzes, no? Vaig anar a l'Infanta Isabel, de la Verneda. Sabeu aquell institut de la Verneda? A estudiar. A estudiar a l'Infanta Isabel d'Aragó, sí. Llavors, en aquell moment la vida laboral per les dones no era, i de fet no és encara, en igualtat de condicions. I aquí és quan tu, d'alguna manera, sí que prens suposo que en paral·lel, aquesta consciència político-social, no? Aquesta consciència també de política feminista. Sí, bueno, en aquells moments, clar, jo per exemple per la feina en aquell moment no vaig tenir problemes, em vaig posar a treballar en un laboratori, era pesadet, no era una meravella, però bueno, i jo veia que les meves amigues feien comerç i jo vaig voler fer batxiller perquè em semblava que volia estudiar. Llavors aquí va començar una petita ruptura ja amb la gent del carrer, amb les amigues que jugàvem al carrer, que llavors unes se'n van anar per un camí, els altres per un altre, i llavors sí que jo veia que s'estaven com configurant maneres diferents de voler viure, de com ser dona, per dir d'alguna manera, no? Unes que deien, bueno, doncs jo això, fer comerç, treballar uns quants anys i després a casa per cuidar les criatures i ser de mestressa de casa. I jo per mi el referent no podia ser aquest. En concret a casa meva la meva mare també treballava el meu pare, la meva mare. Llavors no era aquest el desig, per dir d'alguna manera, meu, no? No sé, coses d'aquelles tan tontes com que anaves al cine amb una colla i els nois pagaven l'entrada de la noia. A mi això em feia una ràbia, no suportava. Vull dir que aquella sensació de... Són coses com molt bàsiques que et surten de dins. No sé explicar-te massa bé, no? Vull dir que... Però que et surten de dins i te n'adones que treballar en aquells moments allà, en els laboratoris, però no només als laboratoris, tu també vas treballar en una fàbrica després, clar, perquè tu vas renegar de la teva vida. Perquè llavors, clar, jo em vaig posar en política, vam començar a trobar-nos, eren els judicis de Burgos, manifestacions, allò que et vas enredant, la justícia, això és injust, tal i qual. Aquí va vindre una crisi molt gran amb els meus pares, perquè el meu pare, que imagina't que havia estat tal que te pego lluitador i tal, em deia no vagis, per por, no vagis, et mano que no vagis, t'ordeno que no surtis de casa. I jo sortiré de casa, no cal que tornis. Les crisis aquestes profundes de l'adolescència, on es discuteixen més coses que poder anar a Alemanya o no. I llavors jo vaig, a un moment determinat, que ja vaig posar-me en contacte amb gent que era del moviment comunista, que era gent que havia vingut d'Euskadi, que havia estat amb ETA, però ETA polimili, diguéssim, no? I que havien vingut escapats d'Euskadi, i amb el meu company, que llavors quan vaig començar a sortir, vam dir, per què no? I ens vam ficar en un partit que érem 4, perquè érem
4 poder érem 15, no ho sé, però molt poquets, en plena clandestinitat, que evidentment no pots conèixer ningú, i jo en aquell moment la idea era allò, s'ha de fer la revolució, s'ha de canviar aquest món, no pot ser, i per fer la revolució què cony foto jo en un laboratori, que no foto res en un laboratori, i vaig dir, bueno, doncs jo me'n vaig a treballar a la fàbrica i ja està, i és allà d'on es farà la xitxa, diguéssim, no? On hi ha la... I llavors vaig buscar feina, vaig deixar el laboratori. El tema dels diners, no sé, sempre ha sigut molt... Per mi ha sigut... Per sort he tingut sort que no he anat malament, però no ha sigut mai important per mi. I llavors, bueno, doncs vaig deixar el laboratori, que tenia un bon sou, i me'n vaig anar a un taller, després a un altre... Primer a la Lavis, luego a la Elbe, i vaig trobar, fins al final que vaig trobar Talleres AFA, que era una empresa de 500 treballadors, que estava allà a la carretera de les Corts i que fèiem motors elèctrics. I llavors hi havia, bàsicament eren homes, era del metall, una empresa del metall, bàsicament eren homes, però hi havia una secció on treballaven bàsicament les dones, que eren cadenes de muntatge. I llavors, per mi allò va ser el contacte una miqueta amb la classe obrera pura i dura, que amb unes hòsties que em vaig portar considerables, perquè jo què sé, des que de cop et trobes que estaven enganxades a les novel·les, a la Mar Rosa i a l'altra i a no sé quant, jo pensava, aquí està la revolució, i a veure com ho fem, i idees molt conservadores, però bueno, va ser una experiència superinteressant. I el primer problema que vam trobar allà, o que jo vaig detectar i vaig dir, bueno, doncs vinga, va, som-hi, posem-hi i tal, era que cobràvem les dones per la mateixa feina, per la mateixa categoria, per la mateixa feina, cobràvem diferent, cobraven menys, i llavors van fer denúncies i tal. Era l'època que les dones de la Indo també ho van fer, no sé si recordeu, diverses dones d'empreses del metall van denunciar, les de Jagger, el de Llonses, llavors vam començar a portar una lluita, no només una lluita reivindicativa dintre de l'empresa, sinó també una lluita des del punt de vista de les dones. De fet, Núria, tu vas ser la primera, no?, secretària de la dona de Comissions Obreres, no? Sí, perquè tot això ens van fer... Estàvem en Comissions Obreres, vam muntar també les Comissions Obreres del Metall, que en aquell moment no n'hi havia, i llavors estàvem la gent de l'MC amb gent també de la Lliga i d'altres, i gent del PSUC, evidentment, però d'allà dominava l'extrema esquerra, per dir d'alguna manera, no? I llavors van fer les Comissions Obreres del Metall. Llavors van ser els anys aquells de lluita dels convenis provincials del Metall, de Sabadell, aquelles mobilitzacions, el Baix Llobregat, etc. Llavors jo des de l'empresa on estava ho seguíem tot, ara vaga per això, ara vaga per l'altre, ara no sé quantos. I llavors a l'estar dintre de comissions, quan es va anar configurant el sindicat, ens van presentar el sindicat vertical encara, sindicat vertical, o sigui, feixistes, el sindicat dels fatxes. Van participar-hi, jo vaig sortir delegada, fèiem les reunions de les candidatures unitàries i democràtiques pel passillo. Jo no sé si estic explicant batalletes, però bueno... Una mica, eh? Sí, oi? No, però està bé. Està bé, segurament les noves generacions això... És que va ser una època molt viva, eh? Això no té res a veure amb el meu lesbianisme, però t'ho juro que... Home, segur que alguna cosa deu estar relacionada amb la lluita. Però t'ho juro que va ser una època... Però parlem una mica, la Carme crec que vol parlar i et vol portar cap a la fase del lío democràtic, que naix que la dona i tot això. Explica'm una mica com... Bueno, Carme, la pregunta era per tu. No, és tot el tema, hi ha tot el tema, l'eclusió del feminisme i sobretot un paper destacat de les lesbianes, no? I el 1986 fundeu el grup de lesbianes feministes, i això, ostres, va ser una cosa, molt important. Però primer hem de parlar per nassos de les jornades catalanes de la dona. Jo et faig una pregunta i tu has de respondre a la pregunta. És que no es pot entendre que si no haguéssim fet les jornades catalanes de la dona a l'any 76, no? Vull dir, és igual, vam fer les jornades catalanes de la dona, van passar moltes coses, i hi havia la coordinadora feminista i ens vam donar compte que la coordinadora feminista, moltes dones érem lesbianes. Jo ja havia començat la meva relació... Una menys? Vale. Doncs això, que ja havia començat la meva relació amb la meva companya i llavors vam veure que, carai, les que venien de comarques, les que venien de les vocalies, una pila, la majoria eren moltes lesbianes.
Aleshores, i en canvi no teníem cap col·lectiu, hi havia els col·lectius gais, no? I en canvi de lesbianes no hi havia cap col·lectiu. Va començar a muntar-se el col·lectiu de Madrid i vam dir, bueno, doncs per què no? I a partir de la coordinadora va sortir la convocatòria de que totes les dones que volguessin es trobàvem un dia allà on ens reuníem, que no era Cala Dona encara, perquè no teníem ni local ni teníem res, i arreplegades a l'associació a la Federació d'Associacions de Veïns, i ens vam trobar una pila de lesbianes, una pila de dones que ens vam quedar parades, que no hi cabíem, no? A la calle, no sé què, a l'escala, sentades, i ens van començar a dir què fèiem, si muntàvem un grup, si no muntàvem un grup, com ens organitzàvem, no sé què fèiem. I llavors vam dir, doncs mira, igual estaria bé muntar un grup aquí a Catalunya. I sense saber més d'això, vam dir, doncs mira, ara podríem participar en unes jornades que fèiem, això era l'any 86, l'any 87 feien unes jornades amb la Gretel, amb el centre de documentació de la Gretel, centre de documentació o el centre es deia, no me'n recordo, el centre. I llavors, i el grup aquest, el grup de lesbianes feministes, que érem tota una colla diverses, que vam dir, comencem a parlar, i llavors buscàvem temes i anàvem parlant de diversos temes, que si la pluma, que com ens diem, que què farem, que jo què sé, vam començar a tractar diversos temes. Me'n recordo sexualitat, pornografia, d'on ve, que no sé quantos, la relació amb el moviment gay, com ho portàvem, i vam participar a les jornades de l'any 87 a Sants, i allà van venir moltes dones, érem 200 o 300, no sé, jo crec que en aquell moment va ser un èxit molt important. Núria, anem a escoltar una segona cançó. Vale, molt bé. De les moltes que has triat, a mi la primera m'encantava. També, a mi me recorda molt L'agost al poble, la calitxa, los grills. I aquesta me la ficava quan anava a l'Hort, amb el radiocasset, a regar a los... Aquesta? La segona, aquesta que suposo que molts i moltes la coneixereu. Amor particular, de Lluís Llach. Que sovint et sé tan a prop meu, si escoltes i penso que no he gosat mai ni dir-t'ho. Què? T'estimo. Molt bé. Per què aquesta cançó, Núria? Perquè és la manera... Vaig trobar que el Llach, que també l'han mirat molt tota la vida, que era una manera tan bonica de dir què era l'amor. Vull dir que jo crec que és la definició d'amor més bonica. Per això. Ara seguim. Seguim amb l'entrevista. Aquest break allò romàntic. Seguim amb la marxa, perquè tu deies, ben fer. És que no veu parar, el grup de lesbianes feministes no veu parar de fer, veu fer moltíssimes campanyes i accions, veu fer allà una campanya que devíeu fer amb el FAC, del Renfe, contra la Renfe, allò pel viaje con su pareja, això que deies tu, veu participar a la Setmana de Lesbianes de Barcelona, les jornades estatals, veu organitzar més tard també la trobada europea de lesbianes, amb la que ja ha desaparegut fa molts anys, la ILS, la International Lesbian Information Service, és a dir, no paràveu. O sigui, el grup de lesbianes feministes en els seus primers anys, jo crec que mai va parar massa, però els primers anys va ser brutal la quantitat de coses. Moltes coses, jo crec, molt necessàries per totes nosaltres. Jo crec que denotava una necessitat de compartir entre nosaltres i d'intercanviar entre nosaltres què sentíem, com pensàvem, com ens identificàvem o no, quines eren les nostres preocupacions. Vull dir, jo crec que va ser molt ric des d'aquest punt de vista, d'una necessitat interna personal que teníem de poder verbalitzar què volia dir estimar una altra dona, no? Vull dir, quines coses teníem en comú, quines coses no sé, a l'hora de discutir, a l'hora de parlar, i ens trobàvem cada dijous i era una meravella, després ens anàvem
a prendre l'entrepà i érem, no sé, 30, 40 i vinga, i després feien festes cada mes o cada 2 mesos, però que vull dir, era una etapa, políticament a mi em sembla, era una etapa on el que vam fer bàsicament era un reconeixement de nosaltres envers nosaltres mateixes. Era una necessitat de dir, aquí estem, existim, a nosaltres ens reconeixem i existim i ens anem donant a conèixer. Però era difícil, jo crec que era una època encara molt complicada, no hi havia dones, sortia la Gretel, sortia l'Empar, però hi havia molt poquetes dones que es diguessin lesbianes, no teníem referents, per dir-ho d'alguna manera, no? La Navratilova, l'altra, vull dir que ens faltaven molts referents. No? I jo crec que sobretot vull de marcar que el treball del grup de lesbianes feministes va ser un treball molt col·lectiu, molt col·lectiu. Si va tirar endavant va ser gràcies a que van haver-hi una pila de dones que 7, 8, 10, 15 unes escrivien, les altres feien la revista, les altres preparaven les festes, les altres organitzaven. Vull dir que vam fer un equip molt maco i amb molt bon, jo crec que molt bon resultat per nosaltres mateixes i socialment. I ara tu deies, hi havia poques dones visibles. Tu quan vas sortir de l'armari, realment? És a dir, una cosa és reconèixer i l'altra sortir de l'armari. A veure, el 87, quan vaig sortir, ja parlant allà, va ser una manera de sortir de l'armari. Per això és sortir de l'armari entre amigues. Però sortir per la tele, no? Clar, però una cosa és salir de l'armari entre amigues. I una altra cosa... És que Núria, tenim el tall. Tenim un tall que posarem ara. A mi m'agradaria dir una coseta, que diverses persones de les que heu estat parlant últimament heu dit jo respecto l'homosexualitat. Clar, de quina manera respecta? Jo també la respecto, perquè un li agraden els homes, bé, un momentet, ja ho respecteu, però després hi ha sortides, com les que han dit ara, que no ho acabo d'entendre. En el fons, vostè estava dient, no entenc que hi persones maques i dones guapes, per què s'han d'enrotllar dues dones en dues dones? Jo penso que el fet poder que accepteu amb més tranquil·litat, que les persones, per sort, tenim una capacitat de relacionar-nos sexualment de la manera que vulguem i no necessàriament ni quan ens enrotllem amb un senyor ni quan ens enrotllem amb una senyora té que haver-hi unes relacions de penetració, té que haver-hi el coit, és a dir que el cos el fem jugar constantment quan tenim una relació sexual. Jo pregunto poder a tothom, no ens fa en el fons molta por parlar de la sexualitat, de com vivim la sexualitat, de com tenim tots plegats una certa idea de que l'única sexualitat bona és la sexualitat que encamina a la reproducció. I després una altra pregunta m'agradaria... Perdoni, és que no era ben bé un monòleg això. Havia demanat algú per parlar amb aquest... Bé, doncs això és el 1990 a TV3 a La vida en un xip. M'ha recordat el Sánchez fa menys d'un... Quan allò de no he sido presidente porque no he querido i l'altre se'n riu, ho dic perquè el pobre senyor que potser està al cel que estem escoltant aquí, te'l vas menjar amb patacles. Bueno, pobre senyor, l'estava dient. Jo respecto tot, però... Jo tremolava, Molt valenta. Jo tremolava, però bueno. Va ser dur, però allò el més maco va ser la Júlia que s'atrevís a anar de protagonista. Jo crec que vam anar-hi unes quantes que vam sortir dient que érem lesbianes i tal, però no era el mateix que anar de protagonista allà i que fossis la que et preguntaven, la que estaves asseguda. Jo crec que a la Júlia li agrairé tota la vida que tingués la inconsciència de fer-ho amb tota la força. Bueno, ara parlàvem del grup de lesbianes feministes. De fet, el grup va ser un grup de referència important. Tu parlaves del Tríbades, veu estar molts anys, 15 números, veu fer moltíssimes aportacions polítiques, es van fer cada avenç que jo què sé, ara me'n recordo, no? Quan es va avançar amb el tema del matrimoni, és un avenç, però ara nosaltres debatim, és a dir, era un constant batibull de debats, d'aportacions, i a tu què és el que et queda de tota aquella època, per exemple? Em queda el plaer d'haver viscut un període profundament ric, trobar-me amb unes dones encantadores, unes amigues i una gent amb la que he compartit moltes coses i el plaer de, jo què sé, d'haver sigut esvolotar una mica el gallinero en aquella època, per dir d'alguna manera, no? Jo estic molt feliç d'haver-ho fet, la veritat. Vull dir que és d'aquelles coses que et sents contenta
I el grup després jo vaig marxar, però el grup va continuar i molt actiu i amb molta força, i jo crec que ha sigut un plaer que aquest grup hagi existit i que ens hagi posat en contacte tantes dones, perquè de l'altra manera no sé si ens haguéssim trobat. Però a més del grup, tu dius, després va seguir, però encara va tenir ramificacions, no? del grup de lesbianes feministes, i en contacte amb altres també va sortir altres projectes més de comunitat, no? El Bollo Bàsquet, la Xocho Sister, el grup d'excursionistes de lesbianes... Sí, van fer de tot. I les veus de Venus, perdona. Les veus de Venus, explica'ns què era les veus de Venus. Bueno, doncs la Heather, una dona... Les dones de... com es deien? Estupendams. Les Estupendams, no? Que tenien allò... Total, que vam començar a assajar a casa d'una d'elles per muntar una coral de dones, fent 4 veus, que té valor. I vam començar a casa la Heather, després vam anar a ensejar a la nostra illa, perquè també a casa la Heather no hi cabíem, vam anar a la nostra illa, de la nostra illa després ens vam anar a Ca la Dona del carrer Casp, i la veritat és que vam estar 15 anys, un grup que hagi mantingut 15 anys amb, no sé, al voltant de 20 dones cantant a 4 veus, a més canviàvem les lletres, posàvem les lletres que ens donaven la gana, jo què sé, l'Al·leluia de Händel, vull dir, clar, allò... Lesbianitzàveu les cançons. Clar, lesbianitzàvem les cançons. Ai, lesbianes, montones. I llavors jo crec que era molt bonic també, i llavors vam trobar directores, directores que hi havia que eren lesbianes, hi havia altres que no, però que encantades, teníem una dona alemana encantada de dirigir-nos allà embrassada i allà dirigint-nos... No ho sé, va ser una època, la coral va ser una època que jo vaig disfrutar molt també. La gràcia de tot això és que no només ha sigut militància, ha sigut militància i passar-s'ho bé. És que jo m'ho he passat bé i a més, segur que fèiem coses que han ajudat a avançar la presència de les lesbianes en aquest país, però jo crec que sobretot ens ho hem passat molt bé. I això és un goig, que voleu que us diguin, no és un patiment. Llavors, el moviment, clar, en tots aquests anys, tu comences als 15 i ara estàs als 72, el moviment feminista, el moviment lesbià ha canviat moltíssim, però quins són els reptes que tu penses que encara es fan sobre la taula? Aviam, jo crec que les coses han canviat moltíssim i que els anys 70 van ser una cosa, els 80 una altra, i jo crec que amb tot el tema de la relació amb el cos, amb la relació amb la sexualitat, la transsexualitat, és a dir, jo crec que ja estem en períodes marcadament molt diferents. Jo he de dir que em sento una miqueta en segona línia, en quarta línia, si vols, escoltant una miqueta les noves coses, els nous plantejaments, les noves maneres d'analitzar què vol dir ser lesbiana, què vol dir ser dona, què tenim en comú, què no tenim en comú, perquè, no sé, tinc la impressió que hem canviat el camí. Fins ara, durant molts anys, jo crec que durant el nostre període era donar la visibilitat a què volia dir ser dones, deia les dones existim, i després de dir les dones existim vam dir les lesbianes existim, som dones lesbianes, però existim, però era molt important això. I ara jo crec que és un altre moment que a mi em sembla que m'agrada més estar d'observadora, escoltant i aprenent una miqueta de les noves generacions, de les noves persones, de la nova gent que està tirant del carro per intentar plantejar unes relacions entre les persones o una manera de ser o una relació entre sexe, gènere diferent, no? Però em sembla que és una època, per mi em resulta complicada, Núria, difícil. parlaves que les coses han canviat molt, però hi ha una cosa que no ha canviat, que és les ganes de lligar. De lligar, la gent volem lligar, no? Als anys 70, 80, 90, 2000. Llavors, era més fàcil abans, ho dic perquè en aquesta taula hi ha una dona lesbiana, que no ets tu, que fa molts anys me va dir, és complicadíssim lligar una dona, diu, lliga no sé què, hasta els 4 mesos i l'endemà te planta el raspall de dins de casa. Diu, així no es pot lligar. Llavors,
Era més fàcil lligar abans amb el moviment feminista o ara amb les aplicacions? Tu què creus? Bueno, tinc una mirada molt esbiaixada perquè jo crec que el de lligar canvia amb l'edat. Amb les dones a mi em sembla que ens ha canviat molt. Per mi, la meva perspectiva no és lligar, t'ho prometo. Per tant, no puc opinar. No sé, hi ha altres coses que em resulten molt més importants i si lligues, però no ho sé, aquella mena de cosa que teníem quan teníem 30 anys, 30, 40 anys, no? De dir, bueno, ara... Doncs clar, era fàcil. Ara, doncs no ho sé, perquè ni tinc del Tinder, ni tinc del no sé quan, o sigui, no ho sé, suposo que deu ser bastant complicat, però no ho sé, les que esteu en acció, diguéssim, pues... Bé, i ara farem la tercera cançó que tu has escollit, que és una cançó del Diluvi. Ella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. T'agafen ganes de ballar amb aquesta? Sí, oi? Núria? Sí, aquesta Per és què també aquesta cançó? Aquesta per què? Perquè, bueno, no sé, perquè és alegre, perquè em recorda la Maria Mercè Marçal, perquè dona vida, perquè el que diu està molt bé, el de les tres voltes rebel, i això, per això. Bé, ara tenim una persona d'aquí, la Sílvia de Bon, que vindrà aquí, que és el del... La pregunta del públic. La pregunta del públic. Com he dit del públic? Vinga, vamos a dar. Aquesta és una sola pregunta, però volem també la mirada o la perspectiva d'una persona jove. D'una persona jove. D'una persona jove? Jove, Sí. la Sílvia. Ah, la Sílvia. que et fa Vale. la pregunta tu. Volem, encara que sigui només una pregunta, fomentar aquesta conversa intergeneracional, no? Molt bé, Sílvia. Pues, Sílvia, t'has d'apropar al micro. Sí, vinga, perfecte, doncs encantada. Mira, doncs la primera pregunta que m'agradaria fer-te és quin ha sigut el moment o un dels moments més feliços de la teva vida? Caram. Sí. No ho sé, se'm fa difícil. Sí. A mi Això, mai a mi aquesta això pregunta. em supera, perdona. I té un punt intens, no, també? Què? Que té un punt intens, no? Bueno, si Té un no... punt molt També intens. tenia pensada, no? Abans que parlàvem del tema de lligar, no? I de més, quin va ser com el teu primer crush, el teu primer que et va d'alguna manera, doncs, que vaig començar, no? A sentir aquestes sensacions i atracció, no? I fantasia, no? Per les dones. Quin va ser el teu primer crush? Sí, sí. Per mi el feminisme em va... Si alguna he après de les jornades catalanes i de l'apropar-me al feminisme és que em va ajudar a mirar cap a diversos costats. Jo venia d'una relació, tenia el meu company, teníem una relació heterosexual i tal. I jo crec que el fet de poder discutir, parlar i tal i qual, que t'enamores de les persones i que tal... Bueno, tot el que això ho vaig portar-ho a la pràctica, me'n recordo perfectament una reunió, estàvem en una reunió del partit, en una d'allò, i vaig pensar, és que a mi m'encanta aquesta dona. I vaig pensar, clar, bueno, de cop hi ha un dia que fas un clic i que dius, i per què no? I si t'agrada tants aspectes, per què no? I aquell dia sí que vaig ser molt feliç, per una raó, perquè vaig pensar, quina sort poder mirar cap a tots els costats i vaig pensar que el món se m'havia enriquit, no sé com explicar-te. Després he tingut sempre relacions amb dones, vull dir que... Però vaig com agrair-li en el feminisme, dir, hòstia, que bé, que he pogut mirar cap a més costats i que he pogut donar-me en compte que hi havia una atracció, una manera d'alguna... Me'n recordo que aquell dia, sortint de la reunió, aquella dona em va posar el braç, la mà aquí, i per mi va ser allò que... Saps quan li dones una altra... Sí, llavors molt bé, no? Perquè vas deixar fluir, no, aquesta emoció i no, d'alguna manera no et vas reprimir o sentir-te potser culpable, no? No. Que bé, que bé. Va fluir. Que guai, que guai. Molt bé. Gràcies, Sílvia. A vosaltres. Gràcies, I ara, bonus track. No et passi res.
Has de contestar en menys de 20 segons cada pregunta, que són molt fàcils. Any de naixement. Any de què? Any de naixement. 1951. Estat civil. Divorciada. Religió. Creus en Déu o en què creus? Atea, no crec en... En què creus, doncs? Jo crec en les persones, no? I amb l'estimació i aquestes coses. Votes? Habitualment voto. Esquerra independentista si puc. No preguntant tant, però gràcies per la resposta. Bueno. Una virtut teva? Una virtut meva? Pues que, no sé, que sóc molt amiga de les meves amigues. I un defecte teu? Pues mira, un defecte, que no puc... quan em venen ganes de plorar no puc parar de plorar. I això m'emprenya moltíssim. Una cosa és que jo no dic de no plorar, però això de que no puguis controlar és que m'emprenya moltíssim. Si ja tinguéssim aquí la màquina del temps i poguessis tornar a una edat, a quina edat tornaries i per què? 30, 40, 30 anys són molt guapos, 30, 40 jo crec que són anys molt rics, molt vius. Suposo que per cada persona serà diferent. Per mi els 30, 40 anys han de ser preciosos. De què te'n penedeixes? Ara m'emocionaré, ja l'he cagat. No passa res, pots emocionar. De no haver sabut amb els meus pares l'etapa de l'adolescència no haver sabut gestionar bé el respecte al valor que ells van tenir i aquella arrogància de la joventut de tu puedes con todo, me n'arrepenteixo de no haver-ho fet bé. Apa, qui t'ha portat un micro? Ara canviem de caire. Carn o peix? Carn. I gats o gossos? Gossos, sempre. Què t'ha ensenyat l'edat que no sabies de jove? Què sé ara? Què t'ha ensenyat l'edat que no sabies quan eres jove? A tindre una mica més de paciència i aprendre a escoltar. Un llibre? Mira, de la Dolores Juliano, la màgia de la razón. I per què? Perquè l'he llegit fa molt poquet, m'ha agradat molt i m'ha semblat molt interessant. Una pel·lícula? Doncs mira, aquesta que vaig veure l'altre dia de l'esnadadora aquesta, la Niat es diu, una nedadora lesbiana que va anar de Cuba fins al Caio, que fa la Judy Foster i que Bueno, una pel·lícula molt interessant, que us la recomano. Una olor? Una olor? No ho sé, la lavanda, el gessamí, la verbena... I una ciutat? A Barcelona, soc una fan. La teua persona favorita? I ara mateix la meva neboda, neta, no sé com es diu, és filla d'una neboda que té 3 mesos i que és una preciositat. I que et dona un contacte amb la vida que no veus. Un personatge històric que admiris? Històric. Posa de ficció, perquè sigui històric. Històric, doncs mira, històric... No sé dir-te, perquè clar, personatges, penso en alguna dona important, per exemple, com a dona lesbiana històrica, com no existíem, ja penses la Virginia Woolf, la Simone de Beauvoir, però mira, em quedaria més amb els personatges històrics més propers. La meva àvia, que va aguantar la gent treballadora del tèxtil, que és de la comarca del Berguedà, vull dir que, no ho sé, em quedo més amb la gent concreta, amb les petites heroïnes anònimes. Un color? Un color? A mi m'agrada molt vestir de blau. A mi també. Pero me gustó para tele, para que me vean por Vimeo y por YouTube. Se te vea, I la pregunta 19, un secret que ens puguis contar i que mai hagués contat abans. Carai. Però si jo ho explico ja no és un secret. Però això... Serà un secret fins que el contis. Mira, ahir em van dir que m'operaven em tenien que operar de les cataractes. O sigui que el secret és que m'ho van dir ahir. Molt bé. I l'última pregunta la farà Carme. La faig jo. Un aprenentatge sobre la vida que quedi... Per tu, què destacaries? Un aprenentatge que quedi pel futur. De vida, un aprenentatge de vida que aprengui. Pues vaya pregunta.
és un aprenentatge de vida, doncs jo què sé. Sí, mira, aprendre a fer coses col·lectives és molt difícil. I jo crec que durant tots aquests anys és aquella sensació de que no n'aprens mai, perquè som tan diverses, parlem molt, se'ns omple la boca de diversitats, i en canvi la diversitat costa molt de gestionar, i fer coses col·lectives és bastant complicat. I en aquest sentit només es pot millorar, i això és per mi l'aprenentatge, amb una miqueta d'estimació i de carinyo i d'amor, de veritat, de posar-te en el lloc de l'altra persona, d'intentar entendre't, d'intentar respectar-nos, i aquest per mi és un aprenentatge important. Estaria bé que es pogués aplicar, perquè vivim en una societat ara que... Doncs moltes gràcies, Núria, per ser aquí, per explicar-nos tot, per... Ho sento, si m'he passat. Si han quedat moltíssimes coses sobre la taula, el que passa que tenim un temps finit. Haurem de repetir. Haurem de repetir, sí. O tripitir. O tripitir. ¿Qué? Me gusta la fruta, Carmen. Vale. Mare de Déu. Però jo no me vendo. Bueno, jo a vegades ho faig gratis. Bueno, gràcies, Núria, moltes gràcies per ser aquí. Gràcies. I nosaltres seguim, una miqueta més. Gràcies. Anem amb el Back to the Future. Tornem al futur. Algo així. Tornem al futur. La Barbra Streisand. Saps que la vaig veure en directe fa... Pensava que l'havies trobat. Home, no, l'haig trobat, vaig pagar una entrada. Ah, bueno. Però no deies, bueno, tu pagues. No et vens, però pagues. Està bé, això. Però pagar és diferent de cobrar. Ai, ara ja m'he perdut. Bueno, hem triat aquesta sintonia fantàstica de la Barbra Streisand per donar... per entrada a aquesta secció, que és Tornar al futur, Back to the Future, on recordem un fet, i en aquest cas és molt lligat a una persona. Avui parlem de la Montse Gallard. La Montse Gallard és recordar un episodi de lesbofòbia força recent, perquè la va patir quan es va separar del seu marit i que a més es va separar i es va ajuntar amb una dona, no? Llavors, quan ella va demanar el divorci, el seu marit la va acusar de lesbianisme. Estem parlant de l'any 87, de fet. El juliol de 1987, el jutge va dictaminar treure-li la custòdia de la seva filla, que llavors tenia 4 anys, i donar-li el que ja era el seu exmarit. I, com dèiem abans, els jutges, la justícia sempre tan oberta, tan moderna, tan cega, tan democràtica. I bé, era una resolució provisional i el jutge que havia fet el jutge titular del jutjat de família número 17 de Barcelona, que va establir un règim de visites a la Montse Gallard i l'obligació d'abandonar el domicili familiar, perquè com ella havia perdut la tutela, doncs es quedava el marit amb la nena. En aquell moment la Montse Gallard era professora d'institut i va ser el centre d'una polèmica social important en què el lesbianisme era el centre. Va rebre en aquell moment el suport dels grups LGTBI que hi havia en marxa, especialment del grup de lesbianes i del centre de la Gretel i altres. No? Cal destacar que en aquell moment diversos informes psicològics que va utilitzar el jutge plantejaven, obro cometas, la duda de una posible homosexualidad con todo lo que ello comporta respecto a la niña, tanco cometes. I hem de recordar, això era l'any 87, que fins l'any 1991 l'Organització Mundial de la Salut no va eliminar la sexualitat del llistat de malalties psiquiàtriques. I finalment la Montse Gallard, que va fer un recurs, doncs va obtenir la custòdia de la seva filla i va fer una vida ja normal, no? Sense aquesta amenaça. Que dur. Estem parlant de fa 30 anys. Exacte. Que no fa tant. Fa 30 anys que som normals. Per qui no m'està veient, que entre cometes normal. Normal és la cosa més avorrida del món. I tant. Normal què és? Què és normal? En estadística és la variable més freqüent. Vull dir, perquè normal té una categoria a vegades moral o ètica, que al final normal vol dir allò que és més freqüent. Per tant, l'altre és extraordinari. Bueno, ara ja comencem a ser normals, doncs, perquè jo no vull ser normal, jo vull ser extraordinari. Tu i jo som unes senyores estupendes.
tú y yo no somos normales, somos extraordinarios. ¿Por qué? Porque nos gusta la fruta. Exacte, perquè no És que gusta la això fruta. m'ha quedat aquí. És que m'ha quedat, a mi també. Hòstia, és que és molt bo això. És que és molt fora. Jo t'ho dic. Però en tot cas, hòstia, a mi realment quan ho preparava això de la Montse Gallard a mi m'ha tocat molt, Perquè jo ho recordava, que en aquell moment jo havia anat amb Anis a favor de la Gallard. És molt greu, però, això. Però, hòstia, és que no fa tant, no fa tant. No fa tant. No fa tant i després s'ha aprovat el matrimoni, les adopcions, la filiació, però bueno, en poc més de 30 i pico d'anys doncs que ha passat tot això. Bueno, anem a una cosa més alegre, que són les coses Estem del acabant Trilla. i tenim una cosa que ho anomenem coses de Trilla. Les coses del Trilla, perquè Tenim sintonia, s'inventa no? coses, s'inventa coses. Bueno, sí, a vegades, va. Les coses del Ponme la chiquitín. O no. Oh, sí? Tic-tac, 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 tic-tac. You saw me standing alone. Quina tristesa per un sorteig. Ara no, ara no. Doncs les coses del Trilla. Recordem el mes passat que sortejàvem no un, 2 abonaments per la mostra Fire si responien a la pregunta que fèiem, que era quin era el barri, vaig ràpid, quin era el barri on abans del Gaysample se concentrava l'escena LGTBI. I on dius, un barri molt graciós. El tema és que donem uns dies de pròrroga per a les persones que vulguin respondre. Sortejarem els 2 abonaments entre aquelles persones que facin seguir el perfil del Casal Lambda, poner-li m'agrada al post, que ja està posat, i respondre correctament la pregunta. I anem per la pregunta de novembre, que hem parlat de manifestacions, que aquí en aquest país tenim el franquisme que marca un abans i un després. I parlarem en aquests moments de transició, anomenada transició. Què és? Aquí los catalanes hacemos cosas y entonces vam ser els primers. Jo menjo fruita de Trilla. Jo l'hauria de menjar més. Jo soc més de maduixa, però és igual. El tema és, vam ser els primers i les primeres en fer una manifestació a l'estat espanyol. I la pregunta que dona accés al sorteig de 2 entrades per a la mostra Fire és en quin any es va fer aquesta primera manifestació. I la pista és Franco estaba muerto, el rey no, y el Partido Comunista creo que tampoco estaba legalitzat. I ja està aquí. Bueno, i pel proper programa ho anunciarem tot. Per favor, Jordi Samsó, te demanem que no siga la nit de Nadal. Hòstia, sisplau. Que no vindrem. Una mica abans de Nadal. I si mos fixes una data que ens vagi bé, la Carme i jo vindrem vestits de Nadal. Con el pitjor jersei que tinguéssim de Nadal. Pitjor? Jo tinc molts de pitjors. Jo cada any me'n compro un, imagina't. Perquè a mi m'encanta. Acomiadem? Acomiadem. Però no podem acomiadar sense agrair, evidentment, al Jordi Samsó, que tot i que ens enreda i ens fa pencar molt, porta tota la coordinació de tot aquest projecte, a l'Enric Lluc, que està aquí fent la traducció en llengua de signes, als tècnics, al Carlos Domecq i a l'Aran Jiménez, i a la Mònica Bellan, que ha fet la difusió, i el disseny d'aquests meravellosos cartells que es veuen al vídeo, que és la Marta Elias. I a tota la colla, pessicolla de voluntaris i voluntaris de Casal Lambda, que també sense el podríem, i a totes vosaltres que esteu veient i escoltant en directe aquí a la seu social de Casal Lambda, que estem al centre LGTBI, i a tots aquells que ens veieu, que ens escolteu, o ens veieu per Spotify o per Vimeo, com diria aquell, feu-la saber, doneu la bona nova, tenim un podcast, escampeu per Twitter, per tot arreu, sisplau, que la gent sàpiga que estem aquí i estem així i d'aquesta manera perquè tenim un passat. I volem que aquest passat, diguéssim, ens permeti tenir un futur
esplendorós, extraordinari, Extraordinari, fantàstic. perquè no som normals, som extraordinaris. Fins Nadal, siau. No, Carme. Nadal no, Nadal no. No, no fem res al desembre? Pues ja està, pues Nadal, pim-pam-pum. Bueno.